Ovidi és bàsicament un poeta elegíac, en el sentit, repetim, que va utilitzar predominantment el dístic elegíac, que consisteix en una estrofa formada per un hexàmetre i un pentàmetre. Aquí tenim un exemple d'un dístic elegíac. Aec tua Penelope lento tibi mitit ulixe, nil mi scribas atinet, ipse veni. El primer vers és un hexàmetre format per 6 metres o divisions rítmiques i el segon un pentàmetre format per 5 metres. Recordem que l'adjectiu elegíac en aquest cas no fa doncs referència necessàriament a un vers de caràcter trist o sentenciós, sinó a l'estructura mètrica emprada. Diem, doncs, que Ovidi és un poeta elegíac, bàsicament. Tanmateix, la seva obra més reconeguda, Metamorphoseion, les Metamorfosis, està construïda exclusivament en hexàmetres, que és el vers típic de la poesia èpica. També sabem que Ovidi va compondre una tragèdia, Medea, de la qual només ens han arribat uns breus fragments. L'obra d'Ovidi s'ha dividit tradicionalment en 3 èpoques que ressegueixen la seva biografia: obres de joventut, obres de maduresa i obres d'exili. Les obres de joventut comprenen la producció escrita durant el segle I abans de Crist. Són les obres següents: Amores, Amors, obra adreçada a una tal Corinna, que sembla ser el pseudònim literari d'un amant del poeta. S'hi descriuen les situacions d'una relació amorosa: infidelitat, gelosia, reconciliació. Heroides, epístoles poètiques escrites per heroïnes als seus marits o amants absents, Dido a Eneas, Penèlope a Ulisses, etc. Ars amandi, l'art d'estimar, obra dividida en 3 llibres, els 2 primers dedicats als homes i el tercer a les dones. La part dedicada als homes és un manual de seducció, amb consells sobre maneres de seduir una dona i de conservar el seu amor. Al llibre dedicat a les dones, Ovidi els dona consells per tenir una bona aparença i els parla dels perills de la gelosia. Ars amandi va tenir un èxit molt gran i immediat perquè Ovidi demostra un profund coneixement de la naturalesa femenina i perquè l'obra esdevé un retrat de la societat romana de l'època. Remedia amoris, remeis contra l'amor. Si Ars amandi era un compendi sobre l'amor, els Remedia, que el complementa, és un manual per alliberar-se de la passió amorosa i dels seus efectes perniciosos. Medicamenta faciei feminae, receptes de bellesa, receptari de cosmètica femenina, del qual conservem només alguns breus fragments. Amb obres de maduresa fem referència a l'època de major qualitat del poeta. No sabem a quina perfecció hauria pogut arribar la producció poètica d'Ovidi, però la seva etapa de maduresa és molt breu. Només va de l'any 1 abans de Crist fins a l'any 8 després de Crist. S'acaba, doncs, amb l'exili del poeta. La producció posterior és d'una qualitat molt inferior, probablement degut al cop vital que va representar l'exili per a Ovidi. Ovidi té 2 obres de maduresa, Metamorphoseion i Fasti. Metamorphoseion, les Metamorfosis, 15 llibres, 12.000 versos, escrits en hexàmetres dactílics. L'hexàmetre és un tipus de vers relacionat amb la poesia èpica. Malgrat el vers emprat i la llarga extensió, Metamorphoseion no pot ser considerat un poema èpic, perquè no s'hi narra la història mítica o real d'un heroi nacional. Atès que el seu contingut és proper a la poesia didàctica, pot ser anomenat un poema epicodidàctic. El tema de l'obra és la descripció de transformacions, d'aquí el títol, de diferents personatges de la mitologia en vegetals, animals o estrelles i constel·lacions. Aquests personatges entren en conflicte amb algú i, com a càstig o com a remei, són transformats per intervenció divina
en un altre ésser. Mirem-ho en dos exemples. Aracne. Aquesta noia tenia una portentosa capacitat de teixir i, per supèrbia, va dir que era una teixidora millor que la deessa Atenea. La deessa la va castigar convertint-la en una aranya. Dafne, el déu Apol·lo, es va enamorar d'aquesta bellíssima nimfa. Se li va declarar, però la noia que volia mantenir la seva virginitat el va rebutjar. Apol·lo la va començar a perseguir amb la intenció de violar-la i la noia va demanar ajuda al seu pare, el déu riu Peneu, que va intervenir transformant-la en un arbre de llorer. Malgrat la decepció, Apol·lo va convertir aquest arbre en el seu símbol sagrat. Les històries mítiques de Metamorphosèon són presentades lligades en un contínuum temporal que va des de la creació del món fins a la divinització de Juli Cèsar. Són plenes d'erotisme i sensualitat i demostren una fina anàlisi psicològica del caràcter femení per part d'Ovidi. En qualsevol cas, les dones són presentades majoritàriament com a víctimes de la violència d'homes i déus. Sens dubte, Metamorphosèon és l'obra més famosa d'Ovidi i ha tingut una profunda influència en l'art posterior, sobretot la pintura. Les metamorfosis descrites per la seva plasticitat són tema predilecte de gairebé tots els grans pintors posteriors. Fastus, poema inacabat escrit en dístics elegíacs que explica l'origen dels mesos i de les principals festivitats religioses romanes. Segueix un ordre cronològic i va des de gener fins a juny. Tradicionalment s'ha considerat que l'obra va quedar inacabada en aquest punt perquè va sobrevenir l'exili del poeta. Les obres d'exili són les que Ovidi va escriure a Tomis. Tenen un caràcter planyívol. El poeta intenta aconseguir el perdó adreçant-se directament a August, dedicant-li les obres, o a través d'amistats que li fan de peticionaris. Per tant, aquestes obres són també elegíaques per la seva temàtica. Es tracta de dues composicions, Tristia i Epistulae Exponto. Tristia, tristes. Ovidi parla dels motius pels quals està exiliat, de l'enyorament de Roma i els seus coneguts i de la dificultat de la vida en un indret tan inculte i incòmode. No tenen un destinatari real. Epistulae Exponto, pòntiques. La temàtica és la mateixa que la de l'obra anterior, però aquesta està adreçada a la seva esposa i als amics, als quals demana que intercedeixin davant de l'emperador per tal que li concedeixi el perdó. Com hem dit més amunt, la qualitat de les obres de l'exili és molt inferior a la de la producció anterior del poeta, tot indicant que l'exili va representar un cop molt dur per a Ovidi. En qualsevol cas, Ovidi és un dels grans de la literatura universal. Dintre de la literatura llatina, només Virgili pot haver tingut una influència semblant en la posteritat.